Doncs aquest any a la comissió de Joan Blanques de Baix de Tot fem el pol nord i el pol sud. De fet, el carrer l'hem anomenat bipolar, tenint en compte que fem els dos pols i jugant una mica amb les paraules. Sent així, a la part de dalt, tocant Ramon i Cajal, fem el pol nord. Hi haurà un iglú, un os polar, uns esquimals pescant, un trineu... Una mica un ambient també de poblat, amb un os polar ja que estan al pol nord. Al mig del carrer ens trobem més o menys una estructura en forma de gel, en forma de pont i tal, i amb unes foques, que són uns animals que estan tant al pol nord com al pol sud. A mesura anem baixant, passem mig carrer del pol nord al pol sud. Al pol sud trobem pingüins, i la portalada de baix serà un gran iceberg, junt amb una balena i també uns pocs pingüins. I voleiant per sobre els pingüins, tenint en compte que estan pescant i menjant peixos, doncs hi haurà tot un conjunt de gavines que també hem estat fent. L'any passat ens va anar molt bé, per ser el primer any vam quedar setens, que tenint en compte que hi ha carrers amb moltíssima tradició i molts anys d'experiència, doncs vam estar molt contents. I diríem que sempre podem quedar millor. Les expectatives són sempre molt altes. Nosaltres ho fem més per passar-nos-ho bé i fer les coses ben fetes que després dependrà molt de si el jurat li agrada o no. La intenció sempre quedar primers, després que vingui el que sigui, no? Però nosaltres estem contents de com ha anat l'any i com han anat les coses. Els últims anys les subvencions s'han anat reduint moltíssim. Aquest any ja sabem que tenim un 20% menys. Sabem que l'Ajuntament ha mantingut la seva subvenció, però que, per exemple, la Diputació no està gaire clar què farà, la Generalitat està reduint per una banda i reduint per l'altra, etc. I l'any que ve encara pinta pitjor. Nosaltres l'any passat la festa ens va anar bé i, per tant, aquest any podem sobreviure en condicions, però sempre està clar que has de cobrir el lloguer de tot l'any i és sempre el més difícil de fer, fas activitats durant l'any perquè t'ajudi a sobreviure fins la festa major següent. Creuem els dits perquè no plogui, només que ens plogui una nit perdem calés, perdem diners. Llavors creuem els dits perquè això no sigui així i que la festa torni a anar com a mínim també com l'any passat i puguem tirar durant l'any. To decide that the things that I tried were in my life just to get high on. When I sit alone, come get a little known, but I need more than myself this time. Step from the road to the sea to the sky, and I do believe that we rely on. When I lay it on, come get to play it on, all my life to sacrifice. Hey, oh, listen what I say, oh, I got your head. Now listen what I say, oh, oh. When will I know that I really can go to the well one small time to decide on? When it's killing me, when will I really see all that I need to look inside? Come to believe that I better not leave before I get my chance to ride. When it's killing me, what do I really need? All that I need to look inside. Hey, oh, listen what I say. Come back and hey. The sun fills the kitchen in my house. It's warm and cozy and it helps me breathe. And I wonder if you're making people laugh.
aquesta no ho ha aconseguit. Em preguntava des del terrat quan sortia a fumar cada vespre si en un any tu hauries canviat o series la mateixa de sempre. Si em deixaries jugar a pensar que acabaria la nit abraçant-te per després desaparèixer i trobar-te més tard als braços d'un altre. Per després desaparèixer i trobar-te més tard als braços d'un altre. Festa major, ens trobarem aquells que ens trobàvem. Farem veure que els anys no passen i si puc t'arrencaré un petó. Festa major, ara feia un any que t'esperava. Necessitava sentir la teva màgia, avui els mals tindran solució. És el nom dels guanyadors d'aquesta edició 2012. Començarem pels 6 premis especials i després ja del 18 a l'1 la classificació dels carrers i de les places. El premi al detall artístic se l'emporta al carrer Joan Blanques baix de tot. El detall són els flocs de neu, com el que porta aquesta senyora. Collarets, amb pins, els flocs de neu del carrer Joan Blanques baix de tot. Ens el tornem una mica. Quan estigui el tercer premi, com el Aquest era un altre dels premis de les categories especials. Són 6 categories. Vinga, Maruja, ensenya el floc de neu. L'altra vegada, ensenya'l. Ara sí que ja podem començar amb la classificació. El 7è premi. Ha aconseguit aquest carrer 248 punts. I és el carrer Joan Blanques de baix de tot. Vinga, a l'escenari, una vegada més. Ja tenien alguns dels premis d'aquesta edició, doncs ara sumem aquest, el 7è premi. Joan Blanques de baix de tot.
petits aquí al davant amb els seus floquets de neu, els flocs de neu, que han guanyat abans també el detall artístic. Doncs ara es faran la foto de record per a aquest 7è premi. Són els guanyadors. Joan Blanques de Baix de Tot. Bueno, pues ya sabes, siempre todas las calles creen que su decoración es la mejor y esperas un puesto más. Pero Joan Blanques de Baix de Tot empezamos el año pasado, fuimos los séptimos y este año como segundo somos los séptimos y además tenemos el detalle artístico al ganchillo que hemos hecho. Por lo tanto, la verdad es que estamos muy contentos porque somos 18 calles y el 7 de 18, pues hombre, está muy bien. Con ganas de trabajar y de innovar para el año que viene. Bé, contents per una banda i una mica decebuts per l'altra. Crec que parlo per mi i també pels companys. Molt contents pel detall artístic perquè els 1.800 flocs del ganxet han portat molta feina, hi ha hagut moltíssima gent treballant en aquests flocs, des dels que venen aquí dia a dia a treballar fins a gent treballant a casa seva, i per tant el detall artístic, a part de que crec que ha merescut, ha fet molta il·lusió. Setens, home, té una part positiva i és que no empitjorem respecte a l'any passat, és el nostre segon any, el primer any vam quedar setens, que era un bon resultat, el segon any hem quedat setens, però he de dir que de la mateixa manera que altres carrers, que també fan porres entre ells i això, ens col·locaven entre quarts i cinquens, jo apostava pel cinquè, i bueno, llavors sempre t'enduis una mica, bueno, no és que t'enduis una decepció, però sempre t'agradaria estar més amunt. I una mica és aquesta idea. L'únic és que hem de mantenir una mica d'alegria perquè som un grup gran, jo fa anys que estic a la festa major, però hi ha gent que porta aquest el segon any amb nosaltres i s'ha de ser positiu, i això també et dona més ganes de l'any que ve passar de setè a com a mínim sisè, cinquè o quart. De cara a l'any que ve, heu pensat ja algun tema o esteu parlant ara ja? Sempre surten temes. Des de que comença la festa major o bé 2 dies abans comencen a sortir temes. De fet, l'any passat això va ser el dia dels premis, que xerrant va haver-hi gent que va començar a proposar temes. És veritat que fa 3, 4, 5 dies, una setmana, que hi ha gent que ha començat a tenir idees i a començar a tirar temes nous de cara a l'any que ve. No ens prendrem res seriosament fins que acabi, ens prenguem el setembre de vacances, mentals sobretot, i a finals de setembre, a principis d'octubre ens trobem, valorem i tal, i llavors a partir d'aquell moment començarem a parlar i a presentar projectes nous.